Avui, en aquesta nova seu social de l'ONCE, hem fet un acte de recordança d'en Ramon Trias Fargas. Concretament, us estic parlant un dia 22 d'octubre de l'any 2007 i un 22 d'octubre de l'any 1989 en Ramon Trias Fargas va morir de sobte en un acte electoral que es feia en el Masnou. En aquell moment en Ramon Trias Fargas era president de Convergència Democràtica de Catalunya i també era conseller d'Economia i Finances, però uns anys abans, concretament l'any 82, havia fet una llei molt innovadora a tot l'estat espanyol, que era el que es va conèixer com la LISMI. Bé, hem fet aquest acte de recordança i jo, en l'entorn de la figura d'en Ramon Trias Fargas, he volgut recordar una cosa, i és que era un home que tenia una concepció liberal de la societat, és a dir, posava la persona al centre de tot i al davant de tot. No és la persona la que està al servei de l'Estat o dels poders públics, sinó que és l'Estat i els poders públics els que estan al servei de la persona. A part d'això, era un home també nacionalista català, un catalanista, ho ha demostrat en moltes ocasions, concretament amb el tema de la lluita pel finançament de Catalunya i per les llibertats de la nació catalana també s'hi va posar sempre al davant. Era una persona que tenia una concepció de justícia social molt a flor de pell, no? Per raons familiars, és veritat, ell mateix havia tingut un fill seu que era un discapacitat psíquic en aquest sentit, però al mateix temps s'havia compromès molt obertament amb la justícia i amb la dignitat humana. I tot això ho recordo per una raó, perquè en aquest acte hem volgut donar una visió social però catalanista. Jo he recordat que el catalanisme, ara que tants li volen posar adjectius, patriotisme social, catalanisme de no sé què, de pluja fina, etc., jo vull recordar que el catalanisme no necessita etiquetes, perquè el catalanisme o és social o no és catalanisme. Si el catalanisme ho és de veritat, ha de tenir una component social fonamental. Justícia social és defensa de la dignitat humana, és estímul per la gent, és vida plena per part de tothom. La lluita del catalanisme sempre ha estat una lluita per la justícia i per la igualtat d'oportunitats. Avui, recordant en Ramon Trias Fargas, hem volgut també recordar això, la trajectòria d'un home catalanista, però d'un home molt preocupat al mateix temps per la dignitat de cada persona i per les oportunitats que tothom, com a ésser humà, ha de poder tenir.